Bueno, hola a tots, nois i noies. Avui estem en un nou vídeo de Fera Ferotge. I bueno, avui no estem Avui no estem a Minecraft, avui estem a una estimada tablet. Que com podeu veure tenim Clash Royale, Clash of Clans, Bloons City Battle, BTD Battles, Craft Royale, Arrow.io, Rocket Ball i Angry Birds. Però és el Angry Birds Go. Aquests són els de Wi-Fi. També tinc les Screen Recorder, que és perquè pugui gravar. L'Instagram, que mai l'obriré. Tinc el Tiger Ball, el Chicken Evolution i el Pou, el Zombie Tsunami i l'Angry Birds. Avui us vull presentar un joc que molts segurament no coneixereu. Segurament no coneixereu ni la Arrow.io, ni el Rocket Ball, ni el Bloons TD Battle, ni el Craft Royale. A l'Angry Birds Go ho podeu una miqueta, però bueno, perdoneu. Començarem amb el Bloons TD Battle. És un joc molt xulo. Us pot fer una mica pesat, però és molt xulo. Jo tinc molt pocs diners, com ja veieu tinc 31 diners. Hi ha gent que és boníssima i té molts diners. Així que bueno, quan es carregui això, començarem i Quick Play. Jo sempre aniré al Quick Play, sempre, perquè Play with Friends no puc, Weekly Competition és per mirar una cosa i Towers and Bloons sí que hi podré entrar per comprar coses. Però què és l'únic que compraré? L'únic que compraré serà el Ninja, però que ja no puc perquè el tinc al màxim, el Mag, que ja no puc perquè el tinc al màxim, el meu vaixell pirata, que estic esperant a tenir 40 monedes, que encara no els tinc, i, bueno, l'helicòpter, perquè, què ha passat? L'helicòpter, que el faig servir quan no puc posar-hi el vaixell pirata, i no sé, a vegades poder faig el Superman. També puc comprar globus. I per què globus? Ara veureu. Per què vols comprar globus, Fera Ferotge? Ara veureu. Ara faig un spin and go. Bueno, spin and go. Gira la roda. Sisplau, 40 euros. Sisplau, 40 euros a més. 40 euros a més. Per què no? Vull tenir 70 euros. No passa res. Anem a l'Assault Mode, que és un online i que et donen poques monedes, crec. Fixeu-vos-hi, tenim 51 monedes, 51. I també tenim 458 dards o el que sigui. Pues juguem. A veure què és el que passa. Ai, vinga, va. Veieu, aquí no hi ha, com us diria, no hi ha aigua i no puc posar el meu vaixell pirata. En aquest jo sempre poso Ninja, Mag i helicòpter, i poques vegades em poso el superheroi i em faig un de bonus que més aquest... Bueno, vale, va. Aquest ja m'està bé. Tots són monos, si us hi fixeu. Tots són monos. Tots. Us ho dic jo. Que tots són monos. Tots són monos. Bueno, aquí a la dreta hi ha l'apartat de monos, que és el que he obert ara. I a l'esquerra hi ha l'apartat per llançar globus. Que cada vegada que llancem globus aconseguim més diners a l'hora de no es cobrar, o sigui, cada tant de temps et donen diners.
I, bueno, i jo aquests diners els aprofito. Vull dir, gasto. Us puc dir que gasto. Gasto diners per aconseguir cada vegada més diners. És una bona... Inverteixes bé. Per sort. Si fos una mala inversió no ho faria, clar està. No? Ara això ho he de posar ple de mags i ninjas. Però crec que així ja va bé. Però m'he de posar el raig. Quan tingui el raig anirà superbé. Veieu? El ninja s'ho carrega tot abans de que li arribin al mag. Bueno, ara ja no, perquè ens arriben verds, però aviat em posaré en aquest estimat mag el poder del raig. I ja té el poder del raig. I ara li vaig posant globus, perquè necessito diners. Però ara amb el poder del raig, ell... Bueno, mira. Encara li trec vida. Ara estic esperant a tenir 2.600. Per què 2.600? Un moment que li envio globus. Cada vegada els globus que estan més avall són pitjors. Però hi ha globus molt dolents que et donen molt pocs diners. Inclús hi ha dirigibles, sabeu què són dirigibles? Aquells globus que semblen pepinillos. Doncs allò que et resten els diners. I és increïble, Per exemple, mira, aquest 2,80, no? 2,4. Doncs aquest ja te'n dona 3 perquè és pitjor. Però n'hi ha uns que són molt dolents, o sigui, que dolents per al contrincant, no per mi, clarament, si no els triaria. I et donen 0 diners. Per exemple, bueno, no us ho puc demostrar. Ara sí, mira. Aquest... Ah, no, encara no és això encara. I vaig posant això i ja està. Vale. 2.800. Què fas ara? L'aliento de dragón. O sigui, veieu, l'altre mag ja el tenia. I ara amb 4.000 monedes puc invocar el Fènix. Uau, Fènix! Invoca el Fènix! Encara no puc. Vaig millorar, em poso un altre mag i el vaig millorant. Quan s'acaben aquestes partides? Doncs quan un dels dos es queda sense vida. On està la vida? A dalt de tot. A la dreta estic jo i a l'esquerra està el meu contrincant. Així que ara quan pugui li posaré el poder del raig. Però ara, mira, aquí us ho puc ensenyar. El de 550, fixeu-vos en els de 550, posa 3 euros. Quan aquest em dona 6 euros. Jo clarament sempre trio els que et donen 6 euros, perquè t'ajuden, no com l'altre. Així que ara li posaré el poder del raig. Ha invocat el Fènix, el tio. Pues, bueno, no res, li poso el poder del... com es diu? Estava acabant... Fixeu-vos en el Fènix. No, és que tira ratjos i fa... És que sembla que estigui cagant foc. Bueno, no passa res. Poder del raig, i en aquest altre li posaré el poder del tornado, perquè el poder del tornado fa que tornin enrere. No, em posaré un mag a sota amb el poder del tornado. Aquest sempre els hi he de posar el... Mira, aquest va bé, el de ferro. Ara fixeu-vos en el de 300 euros. No em dona res de diners. És increïble, Bueno... Ara li posaré el poder del... He guanyat! Que ràpid! Us ho juro, mai he invocat el Fènix i tinc ganes de fer-ho. Tinc ganes d'invocar el Fènix. Mira, aquí faig ninja mag i em poso del vaixell pirata. El bonus, quin és? Un submarí, perfecte! Tenim 2 terrestres i 2 aquàtics. Va molt bé això, perquè el submarí també és bastant bo, encara que no ho sembli. És bastant bo, la veritat. Aquest nois, no sé per què el tira tan lluny. I ara, quan pugui, li posaré com es digui, el gorro.
el gorro de mag gran. I quan pugui, ara li envio globus per així aconseguir més diners. No és perquè vulgui fer enfadar, és perquè vull aconseguir diners. Vale, tercera ronda. T'envio més globus, noi. M'envia globus ninja kiwi. Apa, doncs em poso un ninja. T'agrada? Què té de diferència els globus que tenen dibuixets i els meus? No sé. La veritat, no en tinc ni idea. Si voleu que us digui la veritat. Mai l'he vist la diferència. Bueno, jo li vaig enviant globus perquè així aconsegueixo diners. Així que, bueno, si a ell no li agrada, no és problema meu. No estic aconseguint diners. Bueno, jo el que vull és aconseguir diners i guanyar la partida. No vull cap altra cosa. Així que ara jo amb dues coses, jo amb dues coses li estic guanyant clarament, però perquè jo li estic enviant coses. Si no li estigués enviant, segurament segurament estaria ben pati. Però això és supervivència pura. Supervivència pura, estic passant. Bueno, no passa res. Li envio més globus negres. Els globus negres són bastant dolents perquè cada vegada, quan els mates, et surten més. Et surten 2 de cada tipus. És una mica riscota. Sí. Bueno, ara li envio d'aquests blanquets i li he de posar l'aliento de dragón, Dragon's Breath, aliento de dragón. Després, quan li posi, li posaré el vaixell, el barco pirata, perquè veieu que és molt, molt bo. El barco pirata és boníssim, us ho dic jo. D'acord. Aquest mag li falta poquet per aconseguir... Va, vinga, una altra cobrada. Ups, aquest és millor. Bueno, tinc el raig, no m'he de preocupar. Va, vinga, aliento de dragón, una cobrada més. Va, ja està, aliento de dragón. Ara. No, molt bé, ja està. Me l'he venut. Em poso el meu estimat, increïble barco pirata. Tirs més llargs, canons més llargs i, un moment, a 500 euros em poso perquè tiri diverses coses, com es digui, i poso el crown chest, o com es digui, també no sé. Una curada més, ja està. Em posaré el Destroyer, 2200. Rebenta? És que no sabeu el que rebenta. No sabeu el que rebenta. No ho sabeu. Ula, el tornado és molt bo. Me'l posaré cap al final. Em posaré un mag amb el tornado cap al final. Bueno. Necessito 2.200 euros per ensenyar-vos el millor del món. Però és que és el millor del món, Rebenta, és una de les coses que més rebenta de tot el joc. Bueno, segurament guanyaré abans perquè... No és del tot probable. No és del tot probable. 6 euros. No passa res, aquest es carrega tanta cosa. Carrega't el case de... com es digui, no sé. 2.000... que m'entra... He guanyat! Ostres! Estava a punt de perdre, he guanyat. Increïble. Bueno, última partida. I em poso el mateix que abans. El bonus, quin és? Me'l canvio. És dolentíssim. Aquest és bo. Per què? Per què és bo? Doncs mira, perquè si com t'ho dic,
Si el poso a un nivell màxim es converteix a la carta que més rebenta. A la carta que més rebenta de tot el joc. T'ho juro. Si la milloro al màxim, és la carta que més rebenta de tot el món. L'he cagat una miqueta, ara em posaré un màquina aquí. El milloro, ara em venc aquest. Me'l venc i ja està. Va. I ara meus globus, com de costum, no? Ho he de fer. És el meu costum. És el meu costum habitual. No. Apa. No. No passaran per aquí, no m'he de preocupar. A més, aviat em posaré el poder del raig, així que, bueno, ja està, ja ho tinc. No m'he de preocupar per res. Bueno, em poso més per tenir més diners. I, bueno, ja està. Ningú dels dos se li ha baixat molt de vida. Està bé, això. Això vol dir que aguanta, que és bon defensor. Perquè té el mateix que jo. Té la mateixa tàctica, o sigui, mag i ninja. Les que juntes són molt bones cartes. Són molt bones de començament, perquè són barates, rebenten bastant, no deixen passar els blaus, sobretot si els millores en el poder del raig. La veritat és que són molt bons. Es mereixen ser bons, la veritat. Li vaig llançant negritos. I ja està. Ja està. És que no sé què parlar. Bueno, sí. Segurament després d'aquest vídeo us ensenyaré el meu estimat clan de Clash Royale. Clash Royale. The most ridiculous dude. Mira, aliento de dragón. I ara li posaré el meu estimat amic el ninja. Home, on estàs, ninjalino? Ninjalino, on estàs, ninjalino? Aquí, ninjalino, home, ninjalino. No hi arriba, no? Bueno, no ho veig. Ara hi arribarà. 400 euros i aconsegueixo. Millora. Que poder haver guanyat. En breves momentos puede que gane. No, de moment sembla que no. Bueno. Jo vull invocar el Fènix, que és molt xulo, és increïble. El vull invocar. No és el meu problema, però és que el vull invocar. Així que ara li envio globus per aconseguir pasta i així aconsegueixo invocar el Fènix. Però és que vull pasta. Necessito pasta. Si no, no aconseguiré fer res. Bueno, doncs no, aquest no és el de dalt, no és el 220. Quin liu. Bueno, ja he guanyat. He guanyat, no? Sí, Campeones. No, tio, no. No puc. Aquí s'acaba el meu estimat vídeo. Mira! Oh! Tenia 70 euros! 70 euros, ho heu vist? Ho heu vist? He guanyat 50 euros! Bueno, he guanyat 19 euros. 19 euros exactes he guanyat. He guanyat 19 euros exactes. Increïble. No ho crec. Aconsegueixes diners guanyant aquestes batalles. És increïble. Que guai. Ostres, que bé. Pues em compro la millora del meu estimat. Aquest és el nou. No, gràcies, no el faig servir. Compro la millora del meu estimat. Ai,
t'ho diria. És increïble. Que bé tenir-ho tot al màxim, menys l'helicòpter. El meu helicòpter. Li falta poquet. Bueno, nois, espero que us hagi agradat el vídeo. Qualsevol subscriptor nou serà benvingut. Un like serà agraït i millores en els comentaris. No vull comentaris de paraules vulgars o palabras vulgares. Així que, bueno, fins la pròxima. Adeu!